Ei, com va? Vos vaig dir que no tardaria en tornar i he complit, La idea a partir d'ara és donar-li un format de videoblog, diguem. Anar ensenyant-vos coses a l'hora que marxem en la moto per ahí. Continuaré fent rutes, evidentment, però bueno. M'he vengut així a Sumacàrcer per a ensenyar-vos una cosa que, bueno, fa molt de temps n'hi havia una feina que amb el temps pues, es troba una forma diferent de fer, no? Segurament més segura i això, però no més divertida. Vos ho ensenyo. La feina en si consistia en agafar els troncs de les explotacions de fusta i baixar-los fins a la ciutat, però no de qualsevol forma. Les colles encarregades de fer-ho anaven damunt dels troncs a l'hora que baixaven pel riu. Ho feien al Tajo, ho feien els ganxeros del Túria des de la comarca dels Serrans i des de fa molts anys ja l'Associació Cultural de Maeros del Xúquer recrea esta baixada, que ara ja és una festa Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO, en un recorregut de quasi 8 quilòmetres que va des de Sumacàrcer fins a Antella. I vos ho volia ensenyar. Vaig passejant en la moto d'ací cap allà per a trobar-me en eix al riu. Aquesta pràctica data, o ja n'hi ha informacions, allà pel segle XII, en uns escrits. I en este cas, dels Maeros d'Antella, comença a l'illa d'Escoletxa, que està a Sumacàrcer, i fa un recorregut al voltant de 8 quilòmetres fins a arribar a l'assut d'Antella. Per què l'assut d'Antella? Perquè allí era on tradicionalment es feia el recompte de troncs. Prèviament a l'arribada dels troncs a cada atzut, s'ordenava tancar les comportes. Per a què? Doncs per a que el nivell d'aigua fora major i facilitar així el pas dels troncs, perquè no parlem de moure 20 o 30 troncs fins a la ciutat, parlem de 15 o 20.000 d'ells. Tants que en moltes localitats els veïns solien reunir-se per a veure aquell espectacle aquàtic.
I el que avui recreen i fan durant un dia, al seu moment suposava uns 3 o 4 mesos de feina per la qual cobraven poc més de 3 reals i mig. Els maeros, ganxeros o pastors de pals van sobreviure fins a mitjans del segle XX quan la construcció d'embassaments, la millora del transport i altres històries van acabar afonant, mai millor dit, esta professió. Possiblement vos pregunteu en aquests moments, o bueno, ja s'ho heu preguntat possiblement abans, què fa una cosa així, una tradició com estes, en un canal com este. I és que me toca de prop, perquè fa un temps vaig enterar-me que el meu besavi fou ganxer, i ganxer no del Xúquer, ganxer del Túria, que també n'hi havia el ganxer de Túria, de la zona de Xelva, i vaig estar indagant per conèixer més sobre aquest tipus de tradicions, i furgant vaig trobar aquesta associació dels maeros que fan aquesta tradició cada any i em va pareixer xulo compartir-la. Continuarem fent més coses i continuarem fent viatgets i coses i rutes, i espero que vos hagi agradat i ens veiem en la pròxima volteta en la motet. Adeu.